Bon dia, m'acaba de llevar. Mireu quines vistes des de l'habitació. Tenim el llac Titicaca aquí davant. Ara vaig esmorzar alguna cosa i anem de visita avui. Vale, doncs després de córrer una mica, que el meu barco sortia allà, he arribat aquí al port, els acabo de pagar aquells nois i ja em pujo al barco. Doncs després de quasi 2 hores de navegació hem arribat a l'illa de la Lluna i ara anirem a visitar les ruïnes del temple. És impressionant com tallaven les pedres i les feien encaixar per fer aquestes parets tan perfectes, no és que no hi cap ni un dit enlloc. Ara estem pujant ja a la part del centre, allà era un muro de contenció i aquí tenim unes llames. Doncs en aquest temple era un temple de dones que portaven a les joves verges per fer-les sacerdotesses, llavors els ensenyaven a teixir finament i altres habilitats i llavors meditaven i totes aquestes coses. I res, ara tenim aquesta part d'aquí que la van restaurar segons una pintura d'un francès del 1800 perquè amb el pas dels anys això va anar col·lapsant. I ara aquesta és una part sagrada aquí del temple i hi ha com diferents obertures aquí a la paret i la gent fa donacions. Doncs aquí tenim la creu andina o la creu txecana i aquesta té diferents nivells de profunditat. Llavors cada nivell representa un calendari. Una és el calendari solar, l'altre és el calendari lunar i l'altre representa la dualitat entre el cel i la terra. I per cert, aquest temple és de la civilització, tot el que veurem avui és de la civilització Tiwanaku, que és els mateixos que vam estar ahir veient i visitant. Ja hem acabat de visitar l'illa de la Lluna, ara ens anem cap a l'illa del Sol, així que anem a agafar el barco i anem cap allà. Doncs ara acabem d'arribar a l'illa del Sol, ens toca fer una petita caminata i començarem la visita. Ja comencen les escales. Mireu quina aigua més maca. Dones ganes de banyar-se, però enganya perquè tanta calor no fa. I ara aquestes escales ja m'estan matant, que estem a quasi 4.000 metres d'alçada i es nota. Ara aquí darrere tinc una roca sagrada que es veuen un parell de cares, aquí la d'un llop i allà la d'un home, i diuen que si poses una pedra i demanes un desig es compleix. Anem a deixar la nostra pedra per demanar sort en aquest viatge. Ara ens anem a veure la messa sagrada o els sacrificis. Doncs es veu que cada solstici d'hivern es sacrificava una de les noies verges de la illa de la Lluna que hem vist abans i després se l'enterrava per aquí darrere i era per demanar bones collites i el de sempre. I després la taula dels sacrificis està orientada amb els punts cardinals i això fa que la muntanya aquí al darrere, veieu, aquí hi ha el solstici, el sol es pon just aquí al solstici d'hivern, aquí a l'equinoccio i a la península aquesta al solstici d'estiu. Llavors utilitzar aquesta muntanya com a calendari astrològic. Es veu que aquesta nit passada s'ha derrumbat aquí una cosa i ho estan reparant. Doncs el temple d'Illa del Sol està dedicat, com no, al déu del sol, i és que no sorprèn perquè hi ha certes portes que estan alineades i durant els diferents solsticis la llum entra per aquestes diferents portes.
I de tornada al barco. Ara ens en anem cap a... no sé on. Han aparcat el barco aquí. És com una espècie de plataforma flotant. I menjarem trutxa d'aquí del llac Titicaca. Haig de donar una volta, o no sé, perquè m'han dit que tarda 10 minuts. I ja he demanat la meva trutxa. Estic aquí esperant, estirat a una roca plenant el sol, que me la preparin i quan estigui aniré a dinar. Doncs ja tinc el meu plat de trutxa fregida. Anem a menjar. I ja acabats de dinar, toca marxar. Ara estem arribant i només els d'aquest costat ens han posat el xaleco perquè diu que hi ha control i que ens veuen des d'aquest cantó i que llavors els d'aquest cantó ens han de posar el xaleco. I ja som de tornada a Copacabana. La veritat és que el tour ha estat bé, però moltes hores de barco és sota el sol. I jo, com aquesta nit he dormit poquet, tenia una son, m'estava dormint ja. Així que ara m'aniré al hostel, descansaré una estona i després suposo que sortiré a sopar alguna cosa. Aprofito la llum del carrer, que és bona. Estic sortint a sopar, m'he dutxat ja i he estat descansant una estona. Ara vaig aquí a un restaurant que he vist i vaig a sopar alguna cosa, a veure. Estic caminant pel carrer. Doncs he acabat de sopar. Al final m'he demanat una altra trutxa, però aquest cop me l'he demanat a la mantequilla, que estava bastant bona, la veritat. I res, ara me'n vaig cap a l'hotel i m'aniré a dormir d'hora avui. Així que a vosaltres us deixo aquí. Fins demà. Bona nit!